Ho sento molt, Sakuragi, però a mi m'agrada l'Oda, el de l'equip de bàsquet. Felicitats, Hanamichi! Aquest és el cop número 50 que et donen carbassa en els 3 anys que has estat a l'Institut de Wakka. Desgraciats! En Sakuragi. És esperant, Rukawa. Et penses que et passaré la pilota? Superaré en Gori jo sol i faré una esmaixada espectacular. Mira això! Ostres, ha saltat! Qui et penses que ets, mocós? I deixo anar la pilota. Aquest va ser el primer llançament normal i corrent. Va amb aquesta panxa! Com li balla la panxa! Ai, com li penja la papada! Mireu! Mireu com s'estira! Si no sap com em dic, ja li diré jo! Té al davant el famós jugador Hanamichi Sakuragi. Em sap molt de greu, entrenador. Només m'ha de dir si vol que el